La Fundació MAP ha fet un balanç molt satisfactori del 2018, any que ha concentrat molta activitat en motiu de la celebració del mig segle de trajectòria. L'entitat considera que s'ha aconseguit l'objectiu de donar a conèixer al públic en general la tasca que du a terme. Ha sigut uns actes en què el que hem pretès bàsicament és la visibilització de tota la nostra activitat, no? I el poder demostrar que totes les persones són capaces de fer moltes coses. A banda de l'aniversari, la Fundació MAP ha continuat atenent a totes les persones que així ho reclamen, tot i que fa 10 anys que l'oferta de places públiques s'ha estancat. Hi ha un equilibri entre l'oferta i la demanda, no?, d'aquests moments, i per tant podem atendre la demanda que hi ha sense que suposi massa un problema per les famílies, que a vegades potser sí que s'han d'esperar un mes o 15 dies, però sense que suposi un problema greu de situacions que poden ser més dolentes. No? També fa una dècada que l'administració té pendent aportar el suport necessari per garantir la viabilitat dels centres especials de treball d'arreu del país, un dels principals reptes que s'han d'afrontar en un futur. Hi ha hagut una bona notícia, que és l'increment del salari mínim per part de les persones amb discapacitat que estan treballant al centre especial de treball. Aquesta és la part positiva. La part negativa és que no hi ha el recurs econòmic necessari per poder fer front a aquest increment, que és el recurs econòmic que ha de portar des de l'administració. Aquest recurs no arriba al que hauria d'arribar. La Fundació MAP ha fet valoració de l'any anterior en el marc de la trobada anual amb les famílies dels usuaris.